Vols comprar-te un cotxe, anar de vacances o pagar-te un màster? Doncs espera't, perquè tenim la solució de com fer-ho. Els objectius a mitjà termini són els que suposen d'un període de temps d'1 a 5 anys. I són aquests objectius que, si no els planifiques bé, acabaràs pagant molts crèdits i interessos. I per aconseguir aquests objectius, la clau és la constància. El primer pas que has de fer és definir quin és el preu d'aquest objectiu. El segon serà definir el temps que vols aconseguir-lo. I en tercer lloc, la diferència dels objectius a mitjà termini és que aquí, depenent del període de temps determinat, podrem començar a ficar aquests diners a invertir. Aquest petit rendiment que et generarà pot ser que t'ajudi molt més a poder aconseguir aquest objectiu una mica més ràpid del que t'esperaves. D'aquesta manera t'acostes al teu objectiu sense perdre diners i, el més important, sense endeutar-te. Si vols saber més consells, apunta't al repte Economitza't.